las personas en disminución, con son la coral amiba y también los dracs. La accesibilidad del món laboral de serveis a las personas. ¿Podrías usar la asistencia del regidor del distrito al procurador Baez? El any ha estat positiu perquè s'han treballat moltíssims temes que es tenen que millorar, que sí que és veritat que s'han millorat moltes coses, però encara queden moltes coses per canviar les normatives, per fer moltíssimes més coses, i potser ha estat l'any que les persones han sortit més al carrer. Crec que és un any més, és igual que el dia 3, que és el dia internacional, doncs jo sempre el valoro com un dia més de l'any, però tornant-hi a l'any europeu, doncs un any més, que he donat pas potser a tenir més moments de, no sé si de meditació o de poder analitzar més el que és la qüestió dels disminuïts, amb la seva globalitat, de les seves característiques diferenciades, però que no té que ser pas al centre, sinó té que ser algo, com ha dit molt bé la consellera del districte, un espai de temps, diguem-ne, perquè és un any, perquè ens serveixi per continuar aquestes reflexions, aquests treballs que s'han fet per continuar, per millorar, no solament el minusvàlid en si, sinó per tota la societat. Pensar entre tots fer aquest acte de cloenda com hi ha una cosa lúdica, però també una cosa per demostrar que es poden fer moltíssimes coses tenint una discapacitat. Les persones amb discapacitat se'ls encasilla molt amb la reivindicació, i la persona amb discapacitat és com tothom, com totes les persones. N'hi ha que es dediquen a la música, n'hi ha altres a l'esport. Llavors la idea va sortir d'això, no? De poder fer la coral amiba, que són persones amb discapacitat i persones que estan físicament bé. Després, amb els nanos del grup de hockey del Guzman, que fan hockey en cadira de rodes, que ells, amb la seva discapacitat, però el poder tindre una cadira de rodes elèctrica els dona moltíssima autonomia, i el petit ballet. Ha sigut molt emotiu, molt maco, ben preparat. Potser he trobat a faltar una mica d'espai i a la millor llavors això hagués facilitat més gent, però vaja, i molt maco la part última del petit ballet amb el grup del drac. Crec que s'han de reivindicar moltes coses, sobretot tenir una ciutat molt més accessible, a pesar de que crec que la tenim bastant, bastant accessible, comparant amb altres llocs que hem pogut veure. Aleshores, potser és allò que dius, no ens queixem tant, però ens hem de queixar perquè no ens quedem endarrerits i no torni a passar el que era abans, que no es havia, bueno, no es havia fet res perquè no érem, suposo que estàvem més quiets cadascun als nostres entorns.